El castell d'en Figaró, de Frederic Soler Pitarra i Pau Bunyegues. Regirant uns llibres vells, va cridar-me l'atenció un de tot petit que deia «El castell d'en Figaró». Poso petroli al quinquer i em col·loco les ulleres. Escolteu, noies solteres, la història que us contaré. Era l'amo del castell un vell que ja no trempava, ni la llet li rejava tal com hagués volgut ell. S'esposa, jove encara, de cardar se n'hagués fet un tip, però li mancava a sa xona un mànec de pam i mig. Tot això considerant, li va dir al seu marit: «D'avui en endavant, carda amb qui tinguis desig». «Mil gràcies, noble baró, menys de vos no n'esperava, i si fins ara no cardava, era per no fer-vos cabró». Gran dia pels figarons s'escampà la grata nova, que es donava la gran prova, pagada amb molts patracons. Consistia, dita prova, a endinyar 16 vaines a la gentil vella dona del baró de Dues Aigües. Sabudes les condicions, hi acudiren molts calents, però es feren impotents i acabaren els collons. Un dia es presentà a la dona un frare sec, mig corcat, el Gorriato. «Què voleu, desgraciat?» «Satisfer la vostra xona». I sense afegir res més, es tragué el semaler i li endinyà 16 vaines i 4 més pel roler. L'home satisfet anava escorregut de cigala i mentre baixava l'escala, un per allà mateix pujava. Estava la baronessa fent-se fregues a la figa i quan veu aquell merda, exclama tota emprenyada: «Foteu-vos al cul la cigala, doncs ja la tinc avorrida, que ha vingut un cony de frare que m'ha fet sang a la figa». «Un frare, dieu? Mira si en serà de calent aquest maricón de frare, que quan jo pujava l'escala, ell tocava a sometent. I no satisfet amb la vostra xona, si no m'hi afanyo a pujar l'escala, fins a mi me l'enlletona».